El patrullatge de mixt entre Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra és un dels factors que explica que Barcelona registri un descens del 5,12% dels fets delictius el 2013 respecte a l'any anterior. Aquesta representa la davallada més important des que vam entrar al govern. Això suposa, a la pràctica, 800 delictes menys cada mes a la capital de Catalunya i, sumat a la tendència dels darrers 4 anys, significa, per tant, una reducció del menys 15%. En concret, han baixat un 5,5% els delictes relacionats amb el patrimoni, però els que han tingut una davallada més gran respecte a l'any anterior són els delictes contra les persones i els d'ordre públic, que ho han fet un 13%. Pel que fa als robatoris amb violència i o intimidació, també baixen notòriament, un 8% en relació amb el 2012. Les estrebades davallen encara més, prop del 12%. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Alhora, els furts continuen baixant per quart any consecutiu. L'any passat n'hi va haver 2.315 menys, cosa que vol dir que cada mes es deixen de cometre 193 furts. Hi ha contribuït la forta pressió dels dos cossos policials a l'entorn de botigues de compra i venda d'or, a les de telefonia mòbil i als transports públics, com ara el metro. Crec que les polítiques de seguretat, les polítiques de col·laboració i de cooperació entre els cossos policials estan veient el seu efecte. De fet, les patrulles mixtes han crescut vora un 11%. Si en un principi tenien lloc en els períodes vacacionals, ja s'han ampliat durant tot l'any i gaudeixen d'una bona acollida de les entitats veïnals i dels comerciants.